Et donem 6 arguments per ajudar-te a convèncer un amic que voti Esquerra Republicana de Catalunya. 1. Esquerra és l'únic partit que sempre ha portat el procés d'independència de Catalunya en el seu programa electoral. 2. Estem a favor d'una república catalana on no importi l'origen dels seus ciutadans, sinó el compromís de compartir un futur en comú. Una república totalment democràtica, transparent i al servei de les persones. 3. Catalunya serà una república amb un estat de benestar de primera divisió, amb un ensenyament i una sanitat per a tothom. 4. Esquerra Republicana de Catalunya reforçarà el suport internacional i dialogarà amb la Unió Europea per ser-ne un nou estat membre. 5. La independència de Catalunya significarà reduir l'atur del 22% al 12% i destinar els 16.000 milions d'espoli fiscal per aconseguir superar la crisi actual. 6. Una Esquerra forta al Parlament assegura el procés cap a la independència. Votant Esquerra tenim la seguretat que tots els vots es convertiran en diputats independentistes. Si cadascú de nosaltres convenç una persona perquè voti Esquerra Republicana de Catalunya, aconseguirem ser una força majoritària al Parlament. T'imagines el president de la Generalitat i el cap de l'oposició junts defensant la independència de Catalunya davant la Unió Europea? Fem que això sigui realitat. Vota independència.